Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la Com. Tocaré un tema que es diu Chicago Breakdown de Big Messio. Quan vulguis. Increïble, aquest Chicago Breakdown amb el Lluís Coloma tocant en directe a l'estudi. La gent que està pel passadís i que s'ha quedat aquí enganxada al vidre també aplaudien.